Bona tarda a tothom. Anem a començar aquesta primera taula. Si us en recordeu, el dia 12 de març, digues-se demà, del 1986, va tenir lloc el referèndum per la sortida, la sortida no, eren per perseguir i no sortir de l'OTAN, que va ser la proposta que ens va fer el govern espanyol. Just uns anys abans, en l'anterior govern, això ja ho explicaran ells, van introduir, o Espanya es va adherir a l'Aliança Atlàntica. Si us fixeu en la pregunta de la papereta que aquell dia té lloc perquè votéssim, no se menciona l'OTAN, sinó que es parla de l'Aliança Atlàntica. Era una pregunta que no volia, una paraula que no volien que figurés dintre de la pregunta o del targetó en el que tenien que votar. Allà se'ns demana que el govern considera que nosaltres hem de continuar estant en l'Aliança Atlàntica i si la població es tenia que manifestar que sí o que no. Però a part, en aquell moment també la papereta contempla els 3 compromisos que posa el govern en la papereta. Els 3 compromisos van ser, en el primer, que no sortiríem de l'OTAN, però que el govern es comprometia a que no entréssim en l'estructura militar de l'OTAN. El segon compromís feia menció a que el territori espanyol no seria un territori on es feia magatzematge i trànsit d'armament nuclear. I el tercer compromís era la reducció de les tropes estadounidenses en territori espanyol. Allò era el que aquell dia votàvem sí o no en aquell referèndum. Aquell referèndum, en el cas d'aquí de Catalunya, es va guanyar, crec que era per un 52%, va guanyar, van votar que no. Per tant, el govern aquí a Catalunya el referèndum el va perdre, com també al País Basc, a Navarra i a Canàries. Però en la resta d'Espanya va sortir més 6, de manera que el sí a continuar pertanyent a l'OTAN va guanyar. I ara avui el que estem valorant és com va ser la campanya aquesta important. Penseu que això és el 86, estem al final del que en diríem, o podem dir, la transició política espanyola. Des que s'acaba el franquisme del 75 fins en aquest referèndum, pràcticament les grans mobilitzacions són per un altre tipus de qüestions. Estan relacionades amb la transició política del nostre país. I, en canvi, l'OTAN jo crec que representa la primera campanya de moviment social al marge del que era la pròpia transició espanyola. Jo crec que valoracions d'aquestes, com era aquest moviment, com es va centrar la campanya, com es van organitzar, els plantejaments polítics del govern, el plantejament de la societat, tot això és el que jo crec que avui anirem sortint i per abordar això tenim avui 2 persones. Heu vist que en l'anunci ne teníem 3, però finalment en seríem 2. Excusar a la Gabriela Serra, ja passa de grip, algú també de tant en tant, en el dia que toca, cau malalt i tenim una baixa de malaltia. Però continuem tenint 2 persones avui per abordar aquest tema que van ser també rellevants en el seu moment i que hem volgut agafar. Per una part està el Quique Prat, que en aquell moment jo crec que el més rellevant és que ell estava de portaveu en la coordinadora estatal a Madrid coordinant la campanya en tota Espanya d'aquest referèndum. Aquí a Catalunya teníem la Gabriela, que era també portaveu, amb el Rafael Grassa, que no està en aquesta taula però que estarà en la següent, però en el moviment hi havia també organitzacions d'empreses, de barris, etc. En aquell moment el moviment estava organitzat d'aquesta manera. I avui, com aquesta forma d'organització de moviment, també tenim el Toni Pigrau, ell era del comitè del Guinardó, del comitè anti-OTAN, i abordem aquests anys, el que van ser el temps previ a aquest referèndum de l'OTAN. Els 2 estan a la universitat, cadascú ha anat treballant diverses coses, el Toni des del dret i el Quique ha continuat treballant els moviments socials.
i en les seves lluites. És a dir, hi ha continuïtat, no sé si se pot dir o no, però jo crec que la gent que ens vam viure molt de prop aquest moviment del referèndum contra l'OTAN i ens vam implicar molt, jo crec que hem quedat marcats. Ha estat en la nostra vida un punt que a partir d'aquí has treballat d'una altra manera. I jo crec que avui recordem i reflexionem a 30 anys vista com ha estat l'impacte d'aquest referèndum amb nosaltres, amb la societat, en la forma de fer política, etc. Comencem per al Quique? Doncs quan tu vulguis. Bona tarda, sí. Primer que no, la veritat és que no era portaveu de la coordinadora estatal. Era un dels que anava a les reunions, però de portaveu no. L'altre que ha dit sí que és cert, però com que això queda gravat, no? Doncs jo el que m'havien demanat és que sobretot fes una contextualització històrica del referèndum OTAN del 86. Per tant, començarem a dir, la primera cosa és que el referèndum es va fer l'any 86 i, per tant, es va celebrar en un període de la història internacional que s'ha denominat la Segona Guerra Freda. Llavors, la Guerra Freda, que va del 45 al 91, és aquell període històric que podríem dir que va des del llançament de les bombes atòmiques sobre Hiroshima i Nagasaki fins a l'enfonsament de la Unió Soviètica i dels règims de l'Europa de l'Est. Llavors, tot aquest gran període es va caracteritzar per una confrontació a nivell internacional entre dos blocs de països que tenien sistemes polítics, militars, econòmics i ideologies diferenciades. Un, l'occidental o capitalista, i l'altre, el de l'est o socialista, que estaven liderats respectivament pels Estats Units i la Unió Soviètica. Ara, dintre d'aquest gran període de la Guerra Freda es poden distingir diferents etapes i, bàsicament, i simplificant, podríem dir que hi ha una primera etapa de Primera Guerra Freda, que va des de la bomba atòmica d'Hiroshima a la crisi dels míssils del 62, una etapa que se li ha dit de distensió o de coexistència pacífica, en la qual hi van haver bastants acords de desarmament, sobretot entre el 63 i el 75. I cap a finals de la dècada dels anys 70 i durant tota la dècada dels anys 80 és quan ja es desenvolupa aquest període que es coneix com la Segona Guerra Freda. Llavors val la pena que veiem com es va gestar aquesta Segona Guerra Freda. En primer lloc va estar molt relacionat amb una sèrie d'esdeveniments que des del govern dels Estats Units es van percebre com una alteració de l'equilibri entre les dues superpotències. D'una banda s'havia produït la derrota dels Estats Units a Vietnam, d'altra banda s'havien produït revolucions triomfants a Iran i a Nicaragua, i d'altra banda també en el mateix moment es produïa la invasió soviètica d'Afganistan. Llavors, davant d'això, ja va haver una reacció dels governs dels Estats Units, sobretot sota la presidència de Reagan, una contraofensiva que va consistir en finançar a la contra de Nicaragua, invadir a la illa de Granada, donar suport als insurgents afganesos, que després formarien el règim taliban, un augment de les despeses militars, una instal·lació dels míssils nuclears a Europa Occidental, els Pèrsics i el Cruise, i després l'anunci que farien una iniciativa de defensa estratègica que es va conèixer com la Guerra de les Galàxies. Perquè us dongueu una compte de fins on arribaven les despeses militars, es calcula que el pressupost de defensa dels Estats Units en l'any 78 era d'uns 108.000 milions de dòlars. En canvi, en el 81, és a dir, 3 anys després, ja s'havia duplicat, arribava fins a 220.000 milions de dòlars. Aquesta Segona Guerra Freda em sembla que presentava les característiques que comentaré a continuació. D'una banda, un gran augment de les tensions entre les superpotències i els blocs militars, sobretot en relació a l'etapa precedent del 62 al 75, que havia predominat la distensió i la coexistència pacífica, encara que hi havia una guerra tan terrible com la del Vietnam. Però, en comparació amb aquell període, sí que va haver un gran augment de les tensions. D'altra banda, un augment de les despeses militars i un desenvolupament de la cursa d'armaments nuclears. Nacions Unides va anunciar el 1980
que en el món s'estaven gastant en armaments $1 milió per minut. Cada minut, $1 milió. En el 85 hi havia al món 50.000 caps nuclears i això tenia una potència explosiva equivalent a quasi 2 milions del tipus de bomba atòmica que es va llançar sobre Hiroshima. Llavors aquí es van fer aquests càlculs, en part una mica absurds, de quantes vegades es podia destruir el planeta amb aquestes bombes nuclears. Una tercera característica i també molt important és que van aparèixer en els mitjans de comunicació declaracions de polítics i militars de l'OTAN que començaven a dir que es podia guanyar una guerra amb armes nuclears si el que es feia era un primer cop contra l'enemic que els hi deixés sense capacitat de resposta. Bé, tot plegat feia que molta gent pensés que si hi havia intervencions militars com la d'Afganistan o com la que s'estava produint a Nicaragua i que hi estaven implicades les grans potències, que això podia desencadenar una escalada que pogués conduir a una nova guerra mundial. Una nova guerra mundial que en aquest cas es podria lliurar amb armes nuclears. Bé, totes aquestes problemàtiques van conduir a una situació en la qual es va anar debilitant la confiança que tenien les poblacions en les institucions polítiques i militars en tant que garants de la pau internacional. Es va començar a generalitzar una consciència de que era necessària una mobilització a favor del desarmament i és en aquest marc quan sorgeixen els moviments per la pau dels anys 80, que tan important paper jugarien. No puc explicar, diguéssim, totes les activitats ni les idees d'aquests moviments, sinó només per esmentar-los. D'una banda hi ha els grups de científics antinuclears, que eren una continuació ja dels grups de científics antinuclears que havien sorgit després de la Segona Guerra Mundial, alguns d'ells, diguéssim, impulsats per Einstein i altres científics que havien tingut una relació directa amb la invenció de la bomba atòmica. En els anys 80 aquests grups continuaven treballant encara en aquesta direcció. Després va haver una campanya molt interessant de desnuclearització municipal, de fer declaracions en els municipis, que era una campanya internacional i que va tenir bastanta repercussió en l'estat espanyol i a Catalunya. I després estaria el conjunt dels moviments per la pau i el desarmament a nivell internacional, que aquí només he posat els més importants. A Estats Units, la campanya Freezy, congelació dels armaments nuclears. A nivell europeu es va aglutinar un conjunt de moviments i grups entorn a l'European Nuclear Disarmament. Aquí sí que vam anar uns quants dels que estem aquí en algunes de les seves convencions. Els grups de dones per la pau, que van tenir una importància, jo crec que molt destacada en Europa i que tenia com a referència l'acampada de les dones de Griham Common. I finalment destacar el moviment anti-OTAN que es va desenvolupar aquí a l'estat espanyol, que paral·lelament es desenvolupava amb un moviment d'objecció de consciència que cada vegada era més potent, que va començar, diguéssim, en l'any 71 amb el Pepe Beunza aquí present, i aquí tots li estem molt agraïts d'haver estat el pioner d'aquesta lluita, però que ja en els anys 80 aquest moviment ja tenia unes dimensions considerables. Bé, aquest seria el primer punt que volia parlar. El segon és comentar coses sobre Espanya i la Guerra Freda. Llavors aquí volia començar aquesta qüestió destacant una cosa que es deia en aquest tríptic, que era un tríptic de la coordinadora de comitès anti-OTAN de Catalunya del 81, i deia això que era interessant. Hay que tener muy en cuenta que desde el año 53, en que Franco firmaba los pactos con Norteamérica, ya estamos vinculados militarmente a la Alianza Atlántica. Existe en la península una red de comunicaciones militares que enlaza con las bases de la OTAN. Y las bases están preparadas en cualquier momento para cumplir misiones militares dentro del dispositivo estratégico atlantista. Això és el que deia l'any 81 la coordinadora de comitès anti-OTAN, i efectivament Espanya estava vinculada a la OTAN a través del conveni bilateral amb els Estats Units i aquestes bases militars nord-americanes que hi havia al territori espanyol. Ara bé, era una vinculació indirecta. Llavors, en el marc de la Segona Guerra Freda, els governs dels Estats Units i dels principals països membres de la OTAN volien alguna cosa més. Volien una major implicació d'Espanya, volien una integració dintre de la OTAN. Pel govern dels Estats Units, el territori espanyol era ja, des de l'inici de la Guerra Freda, una àrea estratègica essencial. Per què? Perquè en el cas que esclatés una guerra a Europa,
entre els països del Pacte de Varsòvia i els països de la OTAN, el territori espanyol havia de complir una triple funció, no? Era una plataforma, una via de possible atac des del Mediterrani, també era un territori de suport logístic i a la vegada podia ser una zona de desplegament i de desembarcament a Europa continental de tropes dels Estats Units en el cas d'aquesta possibilitat de guerra europea. Hi ha una cita de Joan Garcés, Soberanos intervenidos, un llibre que jo crec que val la pena que si no l'heu llegit, doncs els que no l'han llegit val la pena fer-ho, que diu això que també m'ha semblat interessant i per això l'he destacat. Ell deia, retener el control estratégico sobre España después de Franco era un programa común en la Alianza Atlántica aplicado en común. Un programa común y aplicado en común. Los grupos que en 1977 fueron legalizados y emergieron controlando la escena política eran precisamente los selectivamente financiados desde los gobiernos de la coalición de la Guerra Fría. La sucesión del régimen franquista se llevó a cabo de modo que se dificultara e imposibilitara un proyecto nacional o una política exterior no alineada o neutral. I afegia Joan Garcés a unes informacions que avalen això que està dient aquí. I diu, la democristiana Fundación Konrad Adenauer había financiado su ascendiente sobre los democristianos españoles, tanto de los que estaban dentro como fuera del partido gubernamental. La liberal Fundación Neumann hizo lo propio sobre los liberales de dentro y fuera de la UCD. Y la socialdemòcrata Friedrich Ebert sobre el equipo de González Márquez. Bé, aquest projecte d'incorporació d'Espanya a la OTAN es va trobar inicialment amb una dificultat i és la reticència del president del govern espanyol en aquell moment, Adolfo Suárez, que durant els seus primers 4 anys al capdavant del govern no havia pres cap decisió sobre aquesta qüestió. I clar, aquesta decisió s'havia de prendre perquè era essencial per l'estratègia militar dels Estats Units i de la OTAN a Europa, com he explicat anteriorment. Aquí també és interessant aquest fragment del llibre de Leopoldo Calvo Sotelo de las seves memòries, que diu: para mí estaba claro desde 1977 que había que incorporar a España a la Comunidad Europea y a la Alianza Atlántica. Lo veía tan claro Adolfo Suárez en los años de su presidencia. Probablemente no. Volvía insistentemente a las coordenadas árabes e hispanoamericanas de la política internacional. En cuanto a la alianza, apuntaba en Suárez un cierto antiamericanismo. Corregir y precisar ese rumbo fue uno de mis primeros propòsitos como presidente del Gobierno. Bueno, les pressions polítiques i militars que conduirien a la dimissió d'Adolfo Suárez, que es va anunciar el 29 de gener del 81, cal recordar que van coincidir en el temps amb l'accés de Ronald Reagan a la presidència dels Estats Units. Ell havia guanyat les eleccions presidencials al novembre del 80 i va començar a exercir aquest càrrec el 20 de gener del 81. Bueno, quines relacions es poden establir entre aquests dos fets? Això suposo que és un tema que queda per investigar. Hi ha gent que ha apuntat coses, però no vull avançar coses que no estan contrastades encara amb fonts primàries que ho avalin, però sí que hi ha gent que ha insinuat que pot haver una connexió entre aquests dos fets. En tot cas, el que va passar és que en el discurs d'investidura del 18 de febrer del 81, el candidat a la presidència del govern per Unió de Centre Democràtic, Leopoldo Calvo Sotelo, es va comprometre a incorporar Espanya a l'OTAN. D'acord? Bueno, a partir d'aquí el següent punt és això, que queda tan gràficament expressat en aquests dos cartells, que és el canvi de postura del PSOE sobre la pertinença d'Espanya a l'Aliança Atlàntica. És a dir, es va passar de l'OTAN d'entrada no al vot sí en interès d'Espanya. Per què es va produir això? A mi em sembla que també és un tema que cal investigar. Hi ha gent que ha assegurat que mentre Felipe González estava declarant públicament l'OTAN d'entrada no, ja tenia un compromís amb els organismes internacionals de la Guerra Freda en el sentit que ell, quan arribés al govern, es mantindria dintre de l'OTAN. Però clar, això també està pendent d'investigació i d'avalar i per tant ho deixo aquí com un tema de reflexió. D'acord? Bé, el tercer punt que volia comentar breument és el paper del Moviment per la Pau. I és clar, el Moviment per la Pau, una vegada s'entra a l'OTAN
i una vegada hi ha la conversió del PSOE al sí a la OTAN per interès d'Espanya, és el Moviment per la Pau el que queda com a esperança d'una Espanya neutral i no alineada. I aquí he posat unes coses perquè em sembla que destaquen molt bé el canvi que va haver entre el moviment anti-OTAN del 81 i el Moviment per la Pau a partir del 84-85 i la fase final de la campanya. I és l'èmfasis no tant en la crítica a la OTAN o a les bases, sinó més en l'èmfasis en la neutralitat. I buscant documents i reflexionant, em sembla que va tenir potser més rellevància i més influència aquesta visita que va fer a Barcelona l'historiador E.P. Thompson, que estava molt compromès amb l'European Nuclear Disarmament, em sembla que va tenir més influència de la que potser a vegades havíem pensat. I per això he reproduït un fragment de la seva intervenció al Palau dels Congressos de Montjuïc. Y deia E.P. Thompson, en este momento la discusión discurre acerca de si España tendría que estar dentro o fuera de la OTAN. Yo creo que la discusión debería ser si España se sitúa fuera de la OTAN. ¿Dónde va a estar si se sitúa fuera de la OTAN? Mi impresión es que a España se le ofrece ahora la oportunidad de escoger entre ser no solo un Estado cliente en la OTAN, sino más bien un Estado cliente subordinado o bien asumir un lugar principal en los países no alineados. No hablo de un neutralismo pasivo, conservador, sino de una neutralidad activa, un país mediador entre el este y el oeste y también entre Europa y el tercer mundo. Per què dic que em sembla que va tenir bastanta influència? Perquè jo he trobat que aquestes recomanacions de Thompson, d'alguna manera o una altra, està molt present en un dels documents més importants que ha fet el Moviment per la Pau aquí a l'estat espanyol, que és el decàleg aquest de la Pau, de la Coordinadora Estatal d'Organitzacions Pacifistes del 85, que, òbviament, no explicaré tot perquè és molt llarg, però que també és recomanable tornar a rellegir, però que he destacat 2 punts perquè veieu el que vull dir en aquest punt. Un que deia, el punt 2, el gran interès de l'alt comandament de la OTAN per l'estat espanyol rau en el paper que ens reserven com a base d'accions contra l'Orient Mitjà o el nord d'Àfrica. Llavors deia, la neutralitat és la millor garantia de no servir de plataforma agressiva. I el punt 6, que deia, restar a l'OTAN crea enemics i limita la multiplicitat de les relacions exteriors i per això ens fa dependents en tots els sentits d'una superpotència. La neutralitat activa ens dona llibertat per establir relacions diversificades i per escollir sobiranament el nostre paper en el món. Vull dir això com un exemple de que ja el moviment no només estava plantejant una crítica al que se'ns proposava, sinó una alternativa en el marc de la neutralitat. I em sembla que és un canvi en relació al 81 que és important i que valia la pena assenyalar. Molt bé, i l'últim punt que vull desenvolupar és un petit anàlisi dels resultats del referèndum sobre la OTAN, no tant en quant a anàlisi electoral, pròpiament dit, sinó sobretot intentar entendre les claus que expliquen una mica per què van guanyar el no, quan tots els sondejos d'opinió i la majoria dels pacifistes pensàvem que potser seria el sí. Llavors, dono algunes reflexions i la primera, si mires els sondejos d'opinió dels darrers 3 anys previs al referèndum sobre la OTAN, inclús de les setmanes abans, inclús de dies abans del 86, del referèndum, totes reflectien que hi havia una majoria de la població espanyola favorable a la sortida d'Espanya de l'Aliança Atlàntica. El referèndum el van guanyar els que van propugnar la permanència de l'Espanya en l'OTAN per 13 punts de diferència a nivell estatal. Bé, s'ha de dir que el no va ser, com ha dit la TICA, majoritària a Catalunya, Navarra, el País Basc i Canàries, però la diferència a nivell estatal van ser 13 punts. Llavors, com explica aquesta derrota del no en el referèndum? Com he dit, hi ha diversos factors que van influir, però a mi em sembla que hi ha alguns que sí que val la pena que en una sessió com aquesta les tinguem en consideració. La primera, el govern del PSOE va lligar la permanència de la OTAN a la pertinença a Europa, perquè sabia que la voluntat majoritària de la població era integrar-se en la Comunitat Econòmica Europea. I no per casualitat, poc abans del referèndum de l'Aliança Atlàntica s'havia produït l'entrada d'Espanya a la Comunitat Econòmica Europea, concretament el juny del 85. És quan es va signar l'adhesió i al gener del 86, és a dir, 2 mesos abans del referèndum, és quan es fa efectiu l'ingrés en la Comunitat Econòmica Europea.
I que, d'altra banda, el govern va assegurar que la pertinença d'Espanya a l'OTAN evitaria un nou cop d'estat com el que s'havia produït al febrer del 81. Això estava molt recent en la memòria de la població. Què va fer el Moviment per la Pau? El que va intentar és contrarrestar aquestes argumentacions explicant que la Comunitat Econòmica Europea i l'OTAN eren organismes diferents i va remarcar que la pertinença a l'OTAN no era una garantia per preservar la democràcia, recordant els casos de països membres de l'Aliança que havien estat dictadures militars com Grècia i Portugal. Però no sé fins a quin punt l'equilibri d'aquests dos arguments es va decantar més, potser pel que deia el govern o pel que deia el Moviment per la Pau. Bé, el segon punt que va influir és el que ja ha comentat la TIC abans, que és el text que es va sotmetre a la consulta. Llavors, clar, el text que es va sotmetre a la consulta es va incorporar 3 restriccions a la permanència d'Espanya a l'OTAN. Aquesta és una de les paperetes de votació i el que es deia, aquestes 3 restriccions eren la participació d'Espanya en l'alianza no incluirá su incorporación en la estructura militar integrada, se mantendrá la prohibición de instalar, almacenar o introducir armas nucleares en el territorio español y se procederá a la progresiva reducción de la presencia militar de los Estados Unidos en Espanya. Cal tenir en compte que la formulació d'aquesta pregunta del referèndum va ser producte d'un intens estudi d'opinió pública per part d'experts, politòlegs, sociòlegs vinculats al PSOE, i que el que es tractava era de buscar la fórmula per satisfer els sentiments antinord-americans i antinuclears que tenia la població espanyola i fer una pregunta que contentés això per garantir la permanència en l'OTAN i legitimar aquesta permanència. Aquest fet va ser important. Segons una enquesta del Centre d'Investigacions Sociològiques, que es va fer el mateix març del 86 després del referèndum, el 17% dels que van votar sí van indicar que ho havien fet per les restrictives condicions de permanència a l'OTAN que hi figuraven en la pregunta del referèndum. 17% són 4 punts més que els 13 de diferència entre el no i el sí. Probablement, per tant, aquest sector de la població va arribar a la conclusió que la permanència en l'Aliança Atlàntica era inevitable i que la proposta del govern del PSOE almenys garantia que es posessin uns límits a la mateixa front a altres possibilitats com la plena integració militar que defensava en aquell moment Coalició Popular, que s'havia configurat com l'única alternativa viable de govern. Em sembla que això va influir moltíssim. Bé, una tercera qüestió que em sembla també decisiva, potser dels més en els últims dies sobretot, i que va incidir molt en el canvi d'opinió d'un segment significatiu de la població, va ser que des del govern es va insistir en que la victòria del no suposaria la desestabilització política. El propòsit de Felipe González i el seu govern, al preguntar qui gestionaria políticament el no, era que la població pensés que una victòria del no suposaria la dimissió del govern i la convocatòria d'unes noves eleccions. Unes noves eleccions en les quals la Coalició Popular podia obtenir la majoria i podria aprovar la plena integració en l'Aliança Atlàntica sense cap tipus de restriccions. A mi em sembla que és bastant clar que moltes persones que eren contràries a la permanència d'Espanya a l'OTAN van tenir por davant d'aquesta possible perspectiva i van optar per abstenir-se o inclús alguns votar sí perquè creien que votant no debilitaven les possibilitats del PSOE per seguir governant, que al seu criteri era el que en aquells moments podia garantir la consolidació d'una democràcia que havia estat amenaçada feia pocs anys per un intent de cop d'estat. La victòria en les eleccions generals del 87, ja després del referèndum, em sembla que va ser la confirmació d'aquesta voluntat d'aquest segment de persones. El fet que la situació política a les comunitats autònomes on el no va ser majoritari, Catalunya, Canàries, País Basc i Navarra, que aquesta situació política en aquestes comunitats fos diferent, hi havia diferents correlacions de forces polítiques, hi havia una presència dels partits nacionalistes, forces independentistes que propugnaven el no, com Esquerra Republicana, Entesa dels Nacionalistes d'Esquerra o la Crida. Em sembla que això va atenuar aquesta pressió sobre els ciutadans que feia el govern del PSOE en relació al buit polític que es crearia, qui gestionaria el tema del no.
Concretament, aquesta qüestió de qui gestionaria el no, doncs a mi em sembla que és un instrument que va ser molt poderós en altres jocs del Regne d'Espanya i a mi em sembla que en els jocs on va guanyar el no no va ser tan poderós. I no és l'únic factor, però sí que és un dels factors que potser s'explica la diferència de votacions. Cal tenir en compte també que els partits nacionalistes com Convergència i Unió i el Partit Nacionalista Basc, que eren proatlantistes, no van fer campanya pel sí, sinó que van proclamar la llibertat de vot als seus militants i simpatitzants. Clar, això és una actitud molt diferent a la que tenia el PSOE o els partits estatals. I per què ho feien Convergència i Unió i PNB? Perquè hi havia una gran divisió en l'opció del vot en el referèndum entre els seus militants i els seus simpatitzants, encara molt més gran de la que ja tenia el PSOE. En aquestes circumstàncies, el govern no podia aspirar, òbviament, a una acceptació majoritària de l'OTAN, però sí que podia aspirar a obtenir una victòria en el referèndum de forma tal que garantís la permanència d'Espanya de l'Aliança Atlàntica, malgrat que un sector l'hagués garantit a contracor. Vaig acabant amb dues coses més. Josep Maria Maravall, que és un gran professor, un gran politòleg, uns llibres molt bons, en aquell moment formava part del govern de Felipe González, i ja quan va deixar el govern i va tornar a la docència va fer diversos llibres. I un d'ells, que està molt bé, que és El control dels polítics, que us el recomano, és aquest, va parlar sobre el tema del referèndum OTAN i com el PSOE va treballar per canviar l'opinió dels seus militants, dels seus votants i d'una part de la població. I us he seleccionat aquest fragment que resumeix moltes de les pàgines que ell li dedica a aquesta qüestió. Y deia el José María Maravall, ante la perspectiva de una derrota muy probable, los socialistas intensificaron su campaña en las 2 últimas semanas. Utilizaron todos los argumentos anteriores, que debido a las nuevas circunstancias, los condicionantes externos y las compensaciones, la posición del Gobierno era la mejor opción posible, que las demás alternativas comportaban graves costes, que la europeización estaba en juego, pero a la vez acentuaron el dramatismo de la situación recurriendo a 2 nuevos elementos: la inevitable dimisión de González como presidente del Gobierno en caso de derrota y el riesgo de que una opción impopular obtuviera un enorme triomfo político. Bé, com comenta Maravall, aquestes consideracions van tenir un gran efecte en el conjunt dels ciutadans, especialment en aquells que havien votat al PSOE a les anteriors eleccions i que una part d'ells mantindria la seva lleialtat partidista en el referèndum sobre l'OTAN. Ara, això va tenir uns costos polítics importantíssims. Aquesta manera de fer política va tenir uns costos que Manuel Sacristán, molt clarivident, ho va resumir d'aquesta manera. Tal vez lo más importante que ocurra si el consenso de unos y otros políticos nos integra definitivamente en la OTAN no sea la integración misma, sino la imposición a los españoles del sentimiento de impotencia, de nulidad política, de su necesidad de obedecer y hasta de volver su cerebro y su corazón del revés. Hacia adentro es la OTAN para España, tan temible como hacia afuera y más corruptora. Gràcies. Bona tarda. Fa 10 anys em van demanar que parlés sobre la campanya del referèndum de la OTAN i sobre el moviment que es va formar en aquell moment, i com que quan es parla del passat els canvis no són molts, el que diré avui s'assembla bastant al que vaig dir fa 10 anys. Espero que així potser d'aquí 10 anys ja cridin alguna altra persona que doni una altra visió diferent. I serà una mica com amb petites píndoles que, òbviament, es connecten amb moltes de les coses que ha dit el Quique, però es trepitgen relativament poc perquè jo parlaré bastant de quina mena de moviment es va fer i de com funcionava i de quina mena de característiques i com va poder fer el que va fer. Però també haig de partir com a punt 1 del món, sense entrar en tants detalls com ha entrat ell i anant més al concret, la decisió immediata, podríem dir, o el detonant immediat de l'aparició d'aquells moviments a nivell europeu és el que es va conèixer com la doble decisió de l'OTAN del desembre del 79, en què deia, d'una banda, desplegarem nous missils a Europa d'abast curt i mitjà, missils nuclears, i d'altra banda, iniciarem negociacions de desarmament a Ginebra.
Això podria semblar una mica una estratègia equilibrada. El que passa que el problema de la primera part és que fins aleshores ens havien dit sempre que les armes nuclears, en especial les dels bons, és a dir, les dels nostres aliats, estaven pensades per no fer-se servir. I en canvi, al darrere d'aquesta doble decisió i d'aquesta instal·lació de míssils d'abast curt i mitjà a Europa, hi havia la idea explícita entre els polítics i entre els militars de que era possible, com ha dit el Quique, utilitzar les armes nuclears d'una manera tan hàbil, podríem dir, tan eficaç, que a través d'un primer cop podés impedir una resposta que fins a aquell moment s'havia donat per suposat que seria inacceptable, per tant que no tindria sentit entrar en un conflicte d'aquest tipus. Per tant, plantejant aquest tipus de doctrina militar sobre l'ús potencial de les armes nuclears s'estava canviant les regles del joc del que havia estat la dissuasió nuclear durant totes les dècades anteriors i això feia que la voluntat de negociar a Ginebra fos interpretable com de no molt bona fe, diguéssim. Això va provocar un increment de la tensió molt gran entre els Estats Units i la Unió Soviètica, com ja s'ha dit en aquests anys. L'Associació de Científics Atòmics editava i edita un butlletí. Aquest butlletí dels científics atòmics, com potser molts de vosaltres sabeu, té el Doomsday Clock, que és un rellotge que marca la proximitat amb la possibilitat de la destrucció del món a través d'un conflicte nuclear i que és un rellotge que anualment es va actualitzant l'hora. Ara han ampliat una mica el ventall perquè ja s'ocupen d'altres temes, com per exemple el canvi climàtic, però en aquell moment estava centrat en això. Aquest rellotge indica gràficament el risc de l'esclat d'una guerra nuclear a mesura que l'agulla s'aproxima a les 12 de la nit. Al 74 aquest rellotge estava a 9 minuts de les 12 de la nit, al 80 es va posar a 7 minuts, al 81 es va posar a 4 minuts, i el 84 estava a 3 minuts de les 12 de la nit. Per tant, hi havia una percepció molt clara que hi havia aquest agreujament, podríem dir, de la tensió entre les dues superpotències. De fet, perquè ens fem una idea, avui continua estant a 3 minuts. S'ha mogut molt en aquests anys, però avui torna a estar a 3 minuts de les 12 de la nit. Segona idea, Espanya. També connectant amb coses que s'han dit. La campanya contra l'ingrés a la OTAN sembla que mediàticament es va atribuir molt al propi PSOE, casualment, i sobretot amb un acte que es va fer a Madrid contra l'ingrés d'Espanya a l'OTAN, on es van dir que hi havia més de 500.000 persones. En aquell moment no es feia això que es fa ara de comptar metres quadrats d'espai i provar si realment hi cabia tanta gent o no, per tant ens hem de creure el que es deia en aquell moment. En aquell acte, Felipe González, que va ser un dels oradors, va dir aquella frase: «Oirán los responsables políticos españoles la voz del pueblo, el clamor del pueblo que no quiere la dinámica de la guerra, sino vivir en paz y libertad». Això és el que deia en aquest mes de novembre del 81. Però ja hi havia un moviment diferent contra l'OTAN, diferent del promogut pel mateix PSOE. De fet, al gener del 81 ja va tenir lloc a Madrid una marxa contra la base militar de Torrejón, convocada per l'esquerra més radical i que va superar molt les expectatives de presència de persones que s'esperaven. Al maig del 82, com s'ha dit, el govern de la UCD s'adhereix a l'OTAN, probablement per celebrar que aquell any la pel·lícula Gandhi va obtenir 8 dels Oscars que es donaven l'any aquell, el 82. L'octubre del 82 al 28 en concret es produeixen les eleccions en què el PSOE guanya i per tant Felipe González accedeix al govern amb la posició aquesta o tan d'entrada no que hem vist abans. Tercer punt, el moviment en dates. De fet, la història del moviment relatiu a la campanya i al referèndum de l'OTAN és relativament curta perquè podríem dir que comença a finals del 82 i acaba a finals del 86. El punt de partida, amb aquests antecedents que he dit abans, el podríem situar al maig del 83 a Saragossa. Al maig del 83 a Saragossa, el Col·lectiu por la Paz y el Desarme de Saragossa convoca una primera trobada d'organitzacions pacifistes a nivell de l'Estat i convoca també el que van anomenar el Puente por la Paz, que era de fet una cadena humana, de les que després n'hem vist moltes, però en aquella època no eren tan freqüents.
El 9 de juliol del mateix any, del 83, es feia la primera reunió estatal de coordinació de moviments de manera més estructurada, perquè el primer, el de Saragossa, va ser una convocatòria una mica unilateral i, naturalment, quan encara era molt al principi. Després hi van haver dues trobades més estatals de moviment pacifista. Una es va fer a Barcelona l'any 85. Diria que vam fer servir aquesta... al Paraní vam fer servir. En què es van reunir més de 160 grups. Això era el mes de març del 85. I la tercera, ja ha passat el referèndum, es va fer a València el desembre del 86, on van participar més de 400 persones en representació també de més d'un centenar de grups. Per tant, aquestes són les fites de coordinació estatal que marquen una mica el marc temporal. Punt 4. Quina mena de moviment? Qui formava aquest moviment? Doncs, bàsicament, jo diria que podem definir-ho amb tres idees. Barreja o xarxa o diversitat, com a primera idea. Allà hi havia, podríem dir, d'una banda, comitès col·lectius, grups amb denominacions diverses creades específicament pel tema de la campanya, a nivell de barri, a nivell de poble, a nivell de centre de treball, a nivell de centre d'estudi, juntament amb alguns grups pacifistes ja existents, per exemple el MOC. En segon lloc, hi havia entitats socials i culturals de tota mena, en sentit molt ampli, per tant, sindicats, associacions de veïns, grups d'escoltes, grups ecologistes, grups feministes, fundacions culturals, esglésies, plataformes d'artistes, de periodistes, col·legis professionals, per tant, en un sentit molt ampli, que, per tant, des de la seva activitat s'afegien, es sumaven de manera molt activa en aquesta campanya, i després hi havia, òbviament, la gent més polititzada, la gent més vinculada als partits polítics, sobretot d'esquerra. D'esquerra, diríem, majoritàriament a l'esquerra del PSOE, és a dir, el PSUC, el PCC, el PC a Madrid, també l'MC, Lliga Comunista Revolucionària, i també alguns grups més petits. Però també, de manera molt clara, per exemple, a Catalunya, el Quique ho deia, sectors nacionalistes de tota ideologia, podríem dir de dreta i d'esquerra, i també grups de militants socialistes, que evidentment no compartien o no havien pogut digerir prou ràpidament aquest canvi d'estratègia del seu partit. Per tant, primera idea, diversitat. Segona idea, transversalitat. Transversalitat no només ideològica, sinó també social i generacional. I tercer, descentralització, en el sentit que aquestes persones o aquests grups de persones se sentien part activa del moviment i se sentien prou autònoms com per posar-se a fer coses sense esperar que ningú els hi donés idees. I, per tant, realment la profusió d'organismes que es van anar creant anaven apareixent com a bolets, podríem dir, exactament. No depenien d'una estratègia, encara que, òbviament, es procurava extendre els grups on no n'hi havia, però realment el fenomen va ser d'una autonomia molt gran. Alguns trets característics ja no del moviment, sinó del funcionament. Una aparent desorganització. Allò era una varietat tal de grups fent coses diferents que la sensació que es podia donar era de desorganització. I realment tenia un component de desorganització, però això es compensava, podríem dir, amb una certa disciplina en les grans ocasions. I les grans ocasions era quan ens posàvem d'acord en fer alguna mobilització gran. En aquell moment, tota aquesta aparent desorganització es transformava en un mecanisme bastant eficaç de funcionament. Un altre tret característic era la voluntat de coordinació. És a dir, malgrat que els grups eren bastant curosos de mantenir els seus àmbits d'autonomia i de decisió i de fer les coses que volien fer i que els agradava fer, hi havia també una voluntat de coordinar-se amb els altres i, per tant, d'aportar, de discutir i de fer coses conjuntament amb els altres grups. I, per tant, a nivell dels diversos mecanismes de coordinació que es van establir, doncs això va ser molt eficaç també. Hi havia, per tant, grans mobilitzacions conjuntes, però després hi havia una multitud d'activitats descentralitzades
que podien ser de tota mena, des de programes de ràdio, concursos, projeccions de cinema, marxes, referèndums locals i tantes altres. I l'altra idea de funcionament que em sembla important és la voluntat de mobilitzar a partir de la informació i del convenciment. Diguéssim, la nostra força és que estàvem convençuts que teníem la raó i això dona molta tranquil·litat perquè això permetia explicar-ho i anar a debats quan es aconseguia trobar algú amb qui discutir, perquè no sempre era fàcil trobar algú amb qui volgués defensar el sí a l'OTAN per poder discutir, però aquesta voluntat d'explicar els arguments va fer que es fes una multitud d'iniciatives que tenien que veure amb xerrades, debats, exposicions, publicacions de tota mena, unes més d'estar per casa, unes altres més serioses, unes de petita difusió, unes altres de més difusió. Per a què tot això? Doncs, tot i que en aquest moviment, com en tots els moviments d'aquest tipus, sabem què passa, moltes vegades ens perdíem en discussions una mica espesses i de vegades potser desproporcionades per qüestions semàntiques, probablement. El que és cert és que hi havia uns punts comuns d'acord i aquests punts comuns d'acord d'alguna manera estaven reflexats en aquest decàleg del que parlava el Quique abans, però hi havia, evidentment, el plantejament de neutralitat davant dels blocs militars, el plantejament d'oposició a les armes nuclears, el plantejament de sortir de l'OTAN a través d'un referèndum, perquè, clar, el referèndum ara sabem que es va fer, però durant molts mesos, fins relativament poc abans, no sabíem si es faria realment el referèndum, perquè com que les enquestes donaven que guanyava el no, el dubte si realment es faria va durar molt temps. El desmantellament de les bases dels Estats Units a Espanya, l'oposició a l'increment de les despeses militars, l'oposició a la regulació de l'objecció de consciència o l'oposició a la militarització del territori en alguns d'aquests punts en què tothom estava d'acord. Tot i que a partir de març del 85 l'objectiu prioritari per tothom va ser guanyar el referèndum. El moviment va funcionar amb diferents nivells de coordinació, a nivell estatal, com hem vist abans, però també a nivell català, a nivell metropolità de Barcelona, després a Girona, Lleida i Tarragona també tenien els seus àmbits de coordinació com els tenien en altres racons del país. Aquest moviment, aquests processos de coordinació tenien la seva complexitat, hi havia molts debats, de vegades debats fins i tot virulents, per exemple, sobre el control de qualitat, si ho podem dir així, dels grups que apareixien a les coordinacions o a les persones que apareixien representant a grups d'un poble amb un nom, no diré que imaginari, però que ningú sabia exactament qui era, el pes del vot en aquestes coordinacions de col·lectius més grans o més petits, el sentit de les votacions, si era vinculant, si no era vinculant, quina importància tenia que fos vinculant, en realitat, en un moviment d'aquest tipus, però això ocupava molt temps. Si calia que hi haguessin portaveus, o no hi havia d'haver portaveus, o tothom era portaveu, o no hi havia d'haver només uns, i si aquests portaveus podien dir sempre el que volguessin, o s'havien de sotmetre a determinades pautes. En fi, coses que en aquell moment van sorgir totes de cop perquè no són alienes a altres moviments socials. Però també la part positiva és que aquest moviment va generar una notable flexibilitat en l'accés a les reunions, perquè finalment acabava entrant tothom, pràcticament, jo no recordo que s'hagués expulsat de ningú de cap reunió, adoptant les decisions que es podien consensuar i aparcant en els moments clau els punts més conflictius, creant grups de treball reduïts per desbloquejar temes quan hi havia temes que s'estaven embolicant massa i no ens en sortíem, o utilitzant la comunicació directa i horitzontal entre grups, per exemple. No només hi havia comunicació des de les coordinacions a tots els grups, sinó que els grups intercanviaven missatges contínuament, la qual cosa feia la relació més viva i més dinàmica. A través d'aquests sistemes el moviment es va distingir, jo crec, en la seva projecció en fora per la capacitat d'informar, per la capacitat de convocatòria, per la creativitat en les mobilitzacions, per la transversalitat de la resposta i per el tarannà lúdic i festiu de les mobilitzacions, que avui ens sembla normal, però en aquella època no era gens normal. És a dir, era una novetat absoluta el caràcter festiu de les manifestacions del moviment en relació amb el tipus de manifestacions polítiques que es feien abans. I una cosa molt important, l'autofinançament de les activitats.
perquè tant a nivell de grup més petit com de grup més gran com de coordinació es van inventar les 1001 maneres per aconseguir diners per poder finançar totes les despeses de totes les activitats que es feien. I això és important perquè va ser freqüent durant la campanya trobar en els mitjans de comunicació al·lusions a l'obscur finançament del moviment contra l'OTAN. I fins i tot en alguns casos directament es parlava que era subvencionat des de Moscou. Bé, doncs de tot això en van sortir una sèrie de mobilitzacions, en primer lloc, que tenen unes dates concretes perquè no faré referència. Potser les més recordades a Barcelona poden ser la cadena humana del maig del 84, la primera cadena humana, potser les marxes de colors, se'n va fer una al desembre del 84, marxes de torxes se'n van fer diverses, una altra cadena humana al 86, una mobilització en què es va escriure OTAN no bases fora amb grans lletres de la Gran Via. Tot això es pot veure com uns antecedents de coses que s'han fet molts anys després a Catalunya i que, per tant, tenen antecedents en quant a que ja hi havia una certa capacitat d'organitzar coses aparentment complicades. Bé, van haver diverses mobilitzacions. I ja estem arribant al referèndum. Un cop plantejat el referèndum, guanyar-lo, com deia el Quique, implicava enfrontar-se pràcticament a tots els mitjans de comunicació majoritaris, de dretes i d'esquerres, des de la cadena SER, El País, el diari Ja, La Vanguardia, tots estaven a favor de la continuació de l'OTAN i potser del que va representar la campanya jo crec que hi hauria dues coses a destacar. Una és aquesta capacitat de proposta i aquesta riquesa argumental que es va demostrar en els debats públics, és a dir, en aquest sentit, la presència en molts casos de militants pacifistes d'altres països europeus va ajudar molt a visibilitzar que el que estàvem dient aquí era el mateix que s'estava dient en molts altres països i per tant que era un plantejament gens insolidari com en alguns moments se'ns va dir. I l'altre aspecte important va ser la capacitat organitzativa, que ja s'havia vist en aquestes mobilitzacions però que quan va ser el moment d'organitzar el referèndum pròpiament va suposar l'edició de milers de paperetes, milers de cartells, milers de fulls informatius, el reclutament de milers d'interventors a tot el país, una coordinació molt important per aconseguir estar presents com a moviment, perquè els interventors no eren ni de tal o de qual partit, sinó del Moviment per la Pau, i estaven presents a totes les taules. La pregunta ja s'ha citat, s'ha esmentat. Junt amb aquesta pregunta hi havia l'ofensiva d'arguments que ja també ens han dit, tota mena d'arguments, des de criticar el neutralisme com a innocent o romàntic, la defensa de l'estat del benestar, que es posaria en perill si sortíem de l'OTAN, ens quedaríem fora d'Europa, ens quedaríem aïllats del món. Són arguments que ara sonen, ara sonen com recents també, curiosament, que trencaríem l'equilibri dels blocs, deia el PSOE, quan en el seu document anterior havia dit que continuar a l'OTAN trencava l'equilibri dels blocs. En fi, la pròpia dimissió de Felipe González ha dit d'alguna manera tota mena de desastres naturals i artificials que ens passarien si sortíem de l'OTAN i sobretot si ens equivocàvem votant no, que és el que no s'havia de votar. Fins i tot va ser una mica massa per a alguns militants socialistes notables, com per exemple el ministre Moran en aquell moment. La pregunta ja l'han dit, jo no insisteixo, el resultat el recordo, perquè encara que per molts hi érem, diguéssim, d'una o altra manera, però no està de més. Al conjunt d'Espanya va haver uns 9 milions de vots a favor del sí, i uns 6.870.000 a favor del no. Això representava 52,49% a favor de la continuació d'Espanya a l'OTAN i 39,8% en contra, això significa més d'1.100.000 vots en blanc. I això ja estem parlant i amb una participació global que no arribava al 60%, és a dir, que sobre aquest 40% d'abstenció encara hi va haver quasi un 7% de vots en blanc i un 1% llarg de vots nuls. A Catalunya això va canviar una mica. Com s'ha dit, a Catalunya els vots a favor van ser només un 43,5% i en contra va ser un 50,65% amb 5% de vots en blanc.
enfront d'aquests 6 escaig de la resta d'Espanya. L'endemà del referèndum pel Moviment per la Pau va ser dur, no va ser un bon dia, perquè havíem estat molt a prop de guanyar-lo i en molts sectors es donava per fet que es guanyaria. Podríem dir que la immensa majoria donaven per fet que el guanyaríem. I aleshores s'havia estat a prop, s'havia estat a punt de convertir un malestar polític molt gran que havia anat més enllà del pur tema de tensió, tant no en una proposta alternativa que havia estat a punt de ser possible, s'havia estat a punt de trencar aquest fals realisme polític que ens venia el president del govern i tot l'aparell del qual parlava el Quique d'interessos al voltant d'aquesta opció i, per tant, en aquell moment el Moviment per la Pau va digerir com va poder millor la situació. Es va fer aquesta jornada a València on van haver-hi moltes ponències i va haver un gran debat sobre com seguir i per molts de nosaltres en aquell moment el que quedava clar és que el referèndum marcava una urgència molt important de reforçar el que era la cultura de pau en el país i que aquest havia de ser la línia de continuació de futur pel moviment. Després d'això, què ha passat? Ara ja ens acostem aquí, ja no cal que parlim gaire més. Coses que van passar molt aviat, dels 6.000 i escaig objectors espanyols oficials del 86, de l'any del referèndum, a l'any 96, 10 anys més tard, teníem 93.279 objectors oficials. Per tant, vol dir que el creixement havia sigut exponencial, fins al punt que després, com sabem, va desaparèixer el servei militar obligatori. Els nens i nenes que tenien entre 4 i 12 anys en el moment del referèndum en tenien entre 21 i 29 el 15 de febrer del 2003, quan es va fer la gran manifestació a Barcelona contra la guerra d'Iraq. Probablement molts d'aquelles joves, algun impacte haurien tingut de tot el que els pares els hi haguessin pogut explicar d'aquella història. De fet, aquell mateix any el Parlament de Catalunya per unanimitat aprovava la llei de foment de la pau, per unanimitat i com a conseqüència directa d'aquestes mobilitzacions. Val a dir que ara, i ja estic acabant, en els moments en què ens estem plantejant si hem de tenir un futur per la via d'un procés d'independència o no, etcètera, i en el moment, a més, en què volem posar en valor que consultar la gent està bé en les coses importants, per als que siguin responsables de dissenyar tot això, se'ls hauria de recordar que Catalunya es va pronunciar clarament contra l'OTAN i que mentre no hi hagi una nova consulta doncs s'hauria de partir d'aquesta... S'hauria de partir d'aquesta premissa. A més, malauradament, els conflictes d'Iraq, de Síria, d'Afganistan no han millorat molt la percepció de les solucions militars per resoldre problemes o conflictes socials o problemes d'injustícia fins i tot greus. I l'última cosa és que jo tinc la impressió, havent vist les mobilitzacions a Catalunya dels últims anys per un tema que no tenen a veure, en principi, directament amb el de la permanència a l'OTAN, el que sí que m'ha semblat notar és que en la manera de fer, en la manera de mobilitzar-se, en la manera de relacionar-se la gent amb aquestes mobilitzacions recents, hi trobo molts elements, diguéssim, de significació o de record de totes aquestes coses que el Moviment per la Pau dels anys 80 va fer. Llavors, no sé si és que és una mena de configuració genètica dels moviments socials, potser a Catalunya, que té com una continuïtat, però jo hi trobo molts punts de connexió entre moltes de les mobilitzacions d'aquests últims anys i aquestes dels anys 80. I res més per la meva part. Gràcies. Anem ara a obrir un debat, però, debat o reflexions entre vosaltres serà curt, per tant, més bé reflexions i poc de debat. No hi ha temps, però jo sí que, ja no com a reflexió,
Jo crec que és de ressaltar que el referèndum té lloc al 86 i entre l'any 85 i 88 se creen arreu de tota Espanya molts seminaris o seminarios d'educació per la paz. Va ser fruit de tot aquest moviment que molta gent troba com canalitzar-ho a través de l'educació. I és el naixement a Galícia, a Saragossa, aquí n'hi estaven el de Badalona, n'hi havia molts, és un naixement. També és de assenyalar que ja a finals dels 80 i els primers anys del 90, la gent que no es va canalitzar cap a organitzacions noves del moviment per la pau és el gran naixement de les ONGs a Catalunya. Es canalitza tot aquest moviment cap a la cooperació nord-sud. Serà l'altre gran corrent que jo crec que neix a posteriori. Un cop acabem, i ho diu, no ens desmobilitzem, per a on continuem treballant? I un gran gruix de la població crearan aquestes entitats. I enmig, en aquests anys, tenim tot el moviment d'objecció de consciència que un cop acabat el referèndum emergeix amb molta més personalitat del que va fer en aquests anys. Algú dels que esteu entre el públic, si voleu fer alguna reflexió. Sí, molt bona tarda. En primer lloc, felicitar a tota la gent, molta de la que és aquí ens coneixem d'aquells dies. Ara parlant amb en Rafael, va ser, sens dubte, una eclosió, obrir la caixa de trons d'un tema tabú que al llarg de tota la maldita transició encara restava tancat, que era la qüestió, el criticar, el posar l'exèrcit i la defensa com a tema intocable. Per tant, es va obrir un debat sobre la defensa, es va obrir un debat sobre de què ens hem de defensar, qui és l'enemic, etcètera, que va esdevenir, com deies, un punt d'inflexió. 3 anys després, el 20 de febrer del 89, es presentaven els primers insubmisos, 52 a tot l'Estat, 8 a Catalunya, en contra de realitzar qualsevol servei a l'Estat, ni el servei militar, ni tampoc el que seria el servei substitutori. Passat uns anys, 50.000 insubmisos, 1.000 a la presó. Per tant, el moviment antimilitarista, el moviment d'insubmissió, va veure, d'alguna manera, des dels inicis, l'any 71, de tota la trajectòria que va iniciar en PP, però, sens dubte, aquest repunt amb el referèndum sobre la permanència a l'OTAN va ser importantíssim. I ara estem veient que potser el darrer tema tabú, que ha estat la qüestió de la unitat d'Espanya, dèiem, el tema de la monarquia ja s'està desacreditant per si sola, però el tema de la unitat d'Espanya és l'altre que quedava potser pendent. I és evident que, com bé deies ara l'Antoni Pigrau, en aquest camí que s'està anant cap a la construcció d'un nou país, s'ha de tenir molt clar que ni exèrcits ni ingressos a l'OTAN per part de la nova república que es vulgui crear, i aquí sí que ha d'haver-hi, amb contundència, tot el moviment per la pau, tot el moviment antimilitarista, una exposició pública molt clara, i hi ha gent que hi està treballant en aquest aspecte. El Jordi no ho ha dit, però s'ha de recordar sempre la lluita dels heroics insumisos, perquè l'any 96 havia 350 insumisos a la presó. Penso que sempre que parlem de cultura de pau no hem d'oblidar mai tota aquesta gent que durant un temps, amb una fermesa i amb una heroïcitat extraordinària, van mantenir viva la lluita per la pau. Llavors jo penso que sempre s'ha de recordar perquè estan poc reconeguts. Jo penso que és un tema molt important perquè va ser un moviment a Europa espectacular, absolutament sorprenent, i que va ser del més important del segle passat, moviment de transformació social. Mai pensàvem que acabaríem amb el servei militar obligatori a l'any 2001.
Dues observacions. Quan la Tica deia aquesta relació després de com es digeria el fracàs, per dir-ho així, del referèndum, dius no ens van desmobilitzar, on continuem treballant, etc. I has parlat de la creació d'ONGs. En aquest espai crec que va tenir una importància gran el tema del moviment pel 0,7 i més amb transparència i qualitat. A Barcelona l'acampada de la Diagonal, a Madrid l'acampada de la Castellana, etc. Crec que és a partir d'aquí també que hi ha molta gent que s'apunta a ONGs i es fa preguntes sobre tot plegat. Aquesta és una observació per complementar. I l'altra, quan el Toni parlava de la descentralització del moviment contra el referèndum per sortir de l'OTAN, que em costa dir-ho, deies la descentralització, la creativitat, etc. Jo crec que és així, això. I concretament a l'Hospitalet, que és on jo participava, va tenir molta importància i em sembla que a molts llocs, vosaltres ho sabreu millor, el tema del referèndum alternatiu quan encara no sabíem si mai es faria referèndum. Com per exigir que es fes referèndum, el que van fer va ser referèndums a cada lloc. A l'Hospitalet, en aquell moment, jo diria que això deia ser el 84, potser finals del 84. Març del 85. Com? Març del 85, crec. No recordo. Bueno, dic que en aquell moment van votar, el dia que van posar les taules al carrer, etc., 25.000 persones, sense internets i sense mòbils i tot plegat, i sense mitjans, realment era molta gent. Dic aquest detall perquè el conec, però jo recordo que això era comú a molts llocs, vaja, per suposat vosaltres a Nou Barris i al Guinardó i tot plegat, però res, només volia portar aquests dos detalls. Dos comentaris molt breus. Primer, que a nivell central no s'ha publicat mai, algun dia hauríem de fer-ho, però com a mínim per la part que em tocava com un dels tres portaveus, al final els tres portaveus van ser catalans perquè no hi havia possibilitat d'entendre's a nivell estatal i van decidir que ja que ens havíem entès a Catalunya que ens exportaven a la resta de l'Estat, la campanya global no va passar de 4 milions de pessetes, diguem-ne, etcètera, globalment. I càlculs, la campanya global, diguem-ne, els diners pressupostats no van passar de 4 milions, que nosaltres comptarem, i si comptéssim més o menys el que sabíem d'altres llocs, de pessetes. Pessetes, no euros. No, de pessetes, no euros, clar. No van passar de segurament 7 o 8 milions. A mi em vas dir 10, Sí, vaig dir 10 amb el càlcul final de tot, diguem-ne, en aquest sentit, comptant tot tipus de qüestions. Segona cosa que crec que és important també per la situació actual. No podem parlar de l'IBEX 35, però sí que va haver-hi amb la campanya, i potser caldria explicar-ho amb més detall algun dia, una important coincidència entre els treballs demoscòpics, qui gestiona el no és una cosa que va sortir després d'una enquesta específica del CIS, molt ben feta, el seu director en aquell moment, un sociòleg, és un gran mestre, i ho va saber fer bé, i se sap que va ser un element clau en aquest sentit, i la premsa, i en particular televisió. És la primera vegada que s'havia fet i es va fer una consulta demoscòpica després d'un debat. I va ser justament un debat, una sèrie de debats que es van fer a televisió, que van portar 3 grans periodistes, però que van estar en l'altre cantó, una ja desapareguda i d'altres 2 encara en actiu. Xavier Vidal-Folk i un altre conegut, etc. en aquest sentit. Aquests 3 periodistes van fer una d'entrevistes, si recordeu, l'última, molt comentada, va ser justament un debat amb aquell moment era el secretari general del PC, Gerardo Iglesias, acompanyat d'una gran quantitat de banderes vermelles, de mítings, etc. des d'aquesta perspectiva, i d'aquella nit, a 48 hores després, es va fer l'última enquesta del CIS per ajustar coses, estàvem parlant amb el temps, i aleshores és quan es va matxacar el qui gestiona el no. Com a portaveu que li va tocar respondre això diverses vegades, érem conscients, els 3, la Fina Rubio, la Gabriela Serra i jo mateix, que la resposta oficial que estàvem dient en aquell moment, que era el no, el gestionarà el govern. Això és un referèndum, això és una consulta específica sobre un tema. Hi ha un govern legítim i constituït, ell haurà de fer el que calgui fer. No va funcionar perquè, i ho dic per debatre altres qüestions, es va convertir en un plebiscit i no en un referèndum. Només una qüestió de dubte. L'antic PSOE va utilitzar la democràcia
amb una consulta per donar-hi la volta i ficar aquest país a l'OTAN, quan ells mateixos estaven predicant el contrari. I van utilitzar aquesta pseudodemocràcia que diuen que hi ha aquí a través d'una consulta. Ells mateixos van manipular a través d'una consulta les seves pròpies idees per pressions que no se sap de qui venen. Això es contradeix totalment amb la posició actual que no permeten una consulta en un país com Catalunya, plenament democràtica, sense violència, totalment europeïtzada, cosa que no passa a la península Ibèrica, i si ho posen frontalment. Per tant, s'estan contradint i estan, evidentment, manifestant-se i donant evidència que utilitzen la democràcia per interessos propis i partidistes. Per tant, perdoni, aquí, com aquell que diu, hi ha una utilització molt perversa i molt manipuladora de la democràcia, perquè quan es vol la consulta és legal i quan no es vol la consulta és il·legal, per art de màgia, independentment d'una cosa o de l'altra. Per tant, a mi em sembla que estem entrant en una situació totalment ja d'una altra dimensió, perquè dius, bueno, aquests partits postfranquistes com el PSOE o el PP doncs estan utilitzant les mateixes tècniques encobertes que la dictadura, passa quan enganyen a través de la monarquia, etc. Però això tenia que tenir una transcendència internacional ja, perquè aniria molt bé per tot aquest procés. És un comentari que volia fer només. Jo era dels que pensava que l'anava a guanyar el referèndum i esquematitzant, malgrat tot el moviment d'aparell mediàtic, etc. en contra, el dia abans el guanyàvem. Jo crec que ens va derrotar la intervenció del Felipe el dia abans, amenaçant amb la dimissió en cas que guanyés el no. I a part que això em va reforçar en pensar del Felipe coses que prefereixo no comentar, però vaig treure una conclusió. De vegades els moviments socials de tota mena aconseguim victòries parcials, però aconseguir victòries en temes claus, temes d'aquests que anomenen d'estat, com era el de l'OTAN, sense que hi hagi una expressió política capaç de representar aquesta voluntat majoritària que vehiculitzen els moviments socials, jo crec que la història ens demostra que és, si no impossible, com a mínim extremadament complicat. I clar, en aquell cas parlaven d'un PSOE que no feia 4 anys havia tingut els famosos 10 milions de vots, el paper que jugava el PSOE era, en fi, incommensurablement més important que el que pugui jugar ara, però el problema de que quan hi ha una reivindicació que la població sent majoritàriament, que l'Estat i els làters es mobilitzen en contra, si aquesta expressió majoritària no té, a més, una expressió política capaç de, com s'ha comentat abans, gestionar-ho en cas de victòria, doncs la victòria, com a mínim fins ara, no ha estat possible. Llavors, fins aquí el problema, la solució ja és una altra història. Perdoneu, he arribat tard, no sé si el Quique n'ha fet referència perquè no he sentit la xerrada, però ara el company ho ha dit molt bé. Això no era un referèndum, això era un plebiscit a favor o en contra de Felipe González, que va saber hàbilment presentar-ho els últims dies com una adhesió a la seva persona. Això d'entrada. Caldrà algun dia explicar clarament com en Felipe González, abans de ser escollit president del govern, ja havia anat a Washington, ja havia firmat tots els documents pels quals es comprometia a fer seguir Espanya a l'OTAN. Va ser la gran traïció. Ha de ser jutjat per traïció. I penso que s'ha de dir públicament tantes vegades com faci falta. Aquest senyor ha de ser jutjat per traïció. Ens va enganyar tots amb 10 milions de vots, havia pactat a Washington continuar i a partir d'aquí ho va convertir en un plebiscit. Tinc la impressió que aquestes coses s'han de saber. I per altra banda, no sé si pot sortir a la segona part, teníem raó amb el de l'OTAN. Aquesta setmana s'han commemorat els 30 anys de l'assassinat de l'Olof Palme. He llegit bastants articles i es nota la mà negra de l'OTAN darrere. I coses per l'estil penso que en podrien dir moltes. Bueno, no ens movem gaire, durem 3 minutets, canviem de taula i continuem.